Nou escenari per presentar l'informe sobre l'estat de la ciutat. Per primera vegada el Consell Municipal s'ha reunit al Saló de Cent i no al de la Reina Regent. Un canvi que respon a la voluntat del govern municipal d'obrir el debat a la ciutadania. En la intervenció, Ada Colau ha posat sobre la taula les prioritats de la ciutat. La més important, la lluita contra les desigualtats. Són dades alarmants, que requereixen mesures urgents, que no admeten espera ni excuses. Volem una Barcelona amb 73 barris amb identitat pròpia, una Barcelona diversa, però una Barcelona única amb drets i oportunitats iguals per a tothom. La recuperació econòmica i el compromís per construir una capital més sostenible han estat dos dels altres temes més destacats. Colau ha admès, però, que per fer possible tots aquests reptes necessita la màxima complicitat de les forces polítiques municipals. Hem d'estar especialment curosos per no caure en altres trampes és veritat. I ser capaços de fer un salt endavant. I tenir les idees clares. I saber on volem portar la ciutat. Què volem ser? Ens tindrà al costat per tirar endavant aquelles coses que són importants. Lo único que Manem es respeto. Ha sido una etapa de ocho meses de incertidumbre, en donde el ayuntamiento ha padecido una enorme desorganización, de la inacción, puesto que ha faltado la toma de decisiones importantes, de rectificaciones constantes ante decisiones mal tomadas y, sobre todo, de arbitrariedad. ¿Dónde cambio, cambio. Uh, fa vuit mesos que l'esperem, el volem, el compartim, però no l'acabem de veure. Falta allò que nosaltres interpretem com a projecte, no? que és allò que passa per programar, calendaritzar, quantificar, localitzar... Eh? I és en la concreció i és en el contingut que ens podran convèncer. Estem disposats a fer governable des de l'esquerra i amb una opció de canvi la ciutat de Barcelona. És cert que durant aquests vuit mesos S'han produït molts anuncis, jo diria que massa anuncis, massa anuncis i massa poca concreció, que ha tingut com a conseqüència que el nostre grup la música li sonés bé, però no acabem de veure la lletra. Té dos greus problemes. Un, la manca de determinació de govern, la falta de capacitat per tirar endavant projectes de ciutat més enllà de la paràlisi i de la gesticulació a la que ens té acostumats. I d'altra, la seva incapacitat absoluta per tirar endavant el diàleg amb l'oposició. Vuit mesos després podem afirmar que a part de gestos, algunes millores, és veritat, en qüestions socials, rodes de premsa i molta propaganda triomfalista, la realitat és que a hores d'ara l'Ajuntament encara no ha abordat cap mesura que trenqui amb la vella política municipal. En resposta a l'oposició, Colau ha defensat el programa d'actuació municipal dels propers tres anys, presentat recentment i que inclou més de 300 iniciatives de ciutat que seran valorades i debatudes pels ciutadans i els grups polítics.